Amb materials que tots tenim a casa, anem a fer una activitat per a treballar, ordenar nombres, els colors i la relació grafia i quantitat. Primer, amb unes tires d'un full, posarem els números, els pintarem, pegarem les tires amb els nombres als rotllos de paper del bany. Podem desordenar els nombres i que siguen els xiquets i les xiquetes des que juguen a ordenar-los. Agafarem un rotllo que sigui més ample dels que hem utilitzat abans, el tallarem i els pegarem sobre una superfície de cartró. Així podrem jugar una altra vegada a ordenar-los. Jugarem ara a relacionar grafia, quantitat i color. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 de color roig, 1, 2, 3, 4 i 5 de color taronja. Espero que vos hagi agradat. Ara, a jugar!